Gràcies, senyor síndic. Aquesta agrupació d'esmenes busca denunciar unes disposicions que, al nostre parer, limiten el procés de conflicte col·lectiu, contradient l'objectiu pretès i anunciat en la llei. No compartim que s'impedeixi fer ús del procediment de conflicte col·lectiu per modificar allò pactat en un acord o en un conveni col·lectiu que estigui vigent. Si aquest és bo, tenim la certesa que no hi haurà conflicte col·lectiu. Per què impedir el diàleg? Per què impedir la discrepància? Per què prohibir-ho per llei? No hi ha cap raó que justifiqui, al nostre parer, que els acords siguin inamovibles. Tanmateix, hauríem pogut acceptar, reflexionar en com reobrir un altre procés de conflicte. Estem d'acord, si hi ha hagut un treball, bueno, podíem rumiar-hi, però tancar la porta d'aquesta manera no ho podem compartir. Prohibir és restrictiu, és intervencionista. No ens agrada aquesta manera de procedir. Que no tenen confiança en la gent i el seu bon criteri? Nosaltres sí, creiem en l'autorregulació de les persones, dels treballadors i també dels patrons. No ens agrada aquest intervencionisme regulat per llei. I, per exemple, no podem estar d'acord que s'obligui a un arbitratge si no s'arriba a un acord després del tercer dia de conflicte. El principi de l'arbitratge és que sigui voluntari i així es va preveure en l'article 1 de la llei 47/2014 d'arbitratge del Principat d'Andorra. I, en canvi, vostès, aquí, en aquesta llei, fan obligatori l'arbitratge després de tres dies de conflicte. Així, si les parts no arriben a un acord en un termini de 3 dies, obliguen a sotmetre les parts a un arbitratge que ha de finalitzar amb un laude de compliment obligatori. Els socialdemòcrates creiem en l'arbitratge, però sempre de manera voluntària. A més, tampoc entenem per què es limita a les condicions de treball, perquè poden haver-hi altres aspectes que també es podrien resoldre via arbitratge. Però un cop més, vostès ho limiten per llei. Què aporta això? Una altra de les esmenes que debatem ara busca eliminar apartats que han posat vostès en la proposició de llei que, al nostre parer, afebleixen també el dret de vaga. Perquè per nosaltres el dret de vaga ha de ser irrenunciable i per aquesta raó anul·làvem que es puguin pactar clàusules mitjançant un conveni col·lectiu en virtut de les quals les parts es sotmeten a no fer vaga durant el seu període de vigència. Això no ens agrada. A través de les nostres esmenes també hem volgut eliminar altres parts de l'article, per exemple, el punt 2b i el 3, perquè entenem que també són limitadors del dret de vaga. Vostès baixen en un detall, al nostre parer, innecessari, en una llei que transpua desconfiança en els treballadors i prohibeixen la vaga per un dany greu, intencionat i desproporcionat a l'empresa. Quin treballador amb seny pot voler fer això a la seva empresa? Hem anat explicant les raons per les quals no ens agraden les disposicions de llei esmentades en aquest apartat, perquè no en compartim la línia general i per aquesta raó demano ara el vot positiu a les nostres reserves d'esmena. Gràcies, senyor síndic. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Mirin, adherim-nos ara mateix a l'OIT i que ens ho diguin, que ens ho diguin. Jo ja vull. Si nosaltres ens hem equivocat amb algun plantejament, cap problema, rectificarem. Jo tinc molt respecte pel senyor Bardina, però ell, clar, s'ha agafat segurament amb una part, no? Perquè entenc que no ha fet l'anàlisi de tota la regulació seguint les indicacions de l'OIT, perquè, a veure, qui sap fer-ho, i no té res contra la seva persona, senyor Bardina, jo tampoc, Jo tampoc puc fer aquí una anàlisi com si fos l'OIT, que ens ho faci qui en sap. Qui ens ho faci qui en sap, i si està bé, fantàstic. Nosaltres, a dia d'avui, tenim molts dubtes. Els he dit abans, vam esmenar coses per posar reflexions sobre la taula i marxant des del punt de partida que no enteníem en un país en el qual no tenim antecedents d'haver tingut masses vagues, no tenim antecedents de desbordaments
I, per tant, ens ha sorprès amb aquesta llei i amb les altres sempre aquesta visió, ho deia abans, d'una por i si passa això i si passa allò. A veure, nosaltres, bueno, ja ho he dit abans, volem tenir confiança en la gent. La gent normalment no fa bestieses, no fa bestieses, o si no és gent que té problemes. Però si no, en general, la gent no fa aquestes coses per fer-les. I, per tant, no ens agrada, els hi he dit abans, nosaltres ho he dit diverses vegades a la comissió, de deixar les coses una mica més obertes. Que hi ha un problema, les arreglem, però vostès estan fent al revés. Justament abans em deia de fer la casa, començar la casa per la teulada, doncs jo crec que aquí ho han fet. És a dir, encara no hi ha hagut gairebé ni una vaga, perquè bueno, n'hi ha hagut una i una coseta que s'hi assemblava. I amb això ja estan posant 50.000 restriccions. És a dir, això sí que per mi és començar la casa per la teulada. Nosaltres, al nostre parer, primer dones les bases i ja veurem, però no ho fem restrictiu. És a dir, canviar una llei és complicat, és llarg, té un procediment llarg i per tant no entenem que s'hagi escrit dins d'una llei tantes prohibicions i tantes limitacions i ara amb la segona agrupació parlarem d'altres coses. Gràcies, senyor síndic.